El centre de dia estarà situat en un dels carrers més plans de la Font de la Figuera, que la Font de la Figuera no es caracteritza precisament per tenir massa carrers plans. És un solar de 1.013 metres, que la qual cosa ja dona possibilitats de poder tindre cobertura en molts dels serveis dins de les possibilitats que puguen tindre els centres de dia. Al costat tenim un altre solar propi també de l'Ajuntament, d'uns 900 metres que té la possibilitat de convertir-se en jardí i així ampliar molt més aquest terreny. I, per supost, jo crec que una de les coses més boniques és com va a vores la muntanya més alta de la costera, és el Capurutxo, que està en la Font de la Figuera. Es veu perfectament des d'aquest jardí, es veu el campanar, es veu l'ermita de Santa Bàrbara i es veu tota la Serra d'Enguera. I al final, quan acabem triant aquest solar, el que pensem és també quina vinculació tindrà la gent major que estigui allí, no només en la societat, que evidentment, perquè està al costat del centre educatiu escolar d'infantil i primària, sinó en la resta de la societat i sobretot en quina vinculació té també en el paisatge, perquè al final creguem que és més important arredonir el projecte i aquesta vinculació en la natura i en l'espai que de sempre han viscut. Pues, no anem a pujar-los a la muntanya, però per lo menos que la puguem veure tots els dies, que és una de les qüestions, de les coses més boniques. No? I en aquesta línia estem treballant. Ara ens faltarà, evidentment, definir el projecte i per pensar i per perfilar qualsevol detallet que puga millorar-lo de la forma més ampla possible per a que les 40 persones que acaben estan allí disfruten el seu dia a dia, que és el que més ens importa. És una alegria enorme per a la Font de la Figuera, encara que evidentment el centre té un caire comarcal, i continuarem treballant, i evidentment estem molt agraïts tant a la Diputació de València com a la Generalitat Valenciana pel fet de que vegin que tot l'esforç que durant tots aquests mesos hem estat treballant per a que, conforme deia la secretària autonòmica, pues, a banda de totes les reunions de tots aquests anys i a banda de preparar tota aquesta documentació per a que, pues, jo en algun moment reconec que i ho dic a la treballadora social i a l'educador i a l'arquitecte, els hem marejat tant i els hem pressionat tant per a que no faltara ningú document per evitar que la Font de la Figuera pugui quedar-se fora, per a que tota aquesta documentació estiguera presentada i que arribarem a tindre això. I conforme els he dit abans, una de les qüestions més importants en les zones rurals és que moltes vegades patim la despoblació de la gent més jove, i això és un altre àmbit que ja el tractarem en una altra ocasió, però el que no podem permetre tampoc és que la gent més major acabi anant-se'n també a viure a altres llocs, precisament perquè tenen una mancança de serveis. Per tant, en aquest centre de dia, d'alguna manera, intentem arredonir també el que puguen viure tranquil·lament en les seues cases i que després puguen passar el dia en este centre. I així, evidentment, estem contentíssims, la Font de la Figuera està molt contenta i la costera, evidentment, esperem que puguen disfrutar-lo el més pront possible. Sí, sobretot perquè pensem també que la Font de la Figuera és territori de frontera, que jo explico alguna vegada, la distància entre els municipis és molt major conforme anem allunyant-se dels grans nuclis de població, i això també crea un poc el que, a banda de la capitalitat comarcal que pugui haver en cada lloc, la resta de municipis tenim que anar a tenir aquest tipus de serveis, i en aquest cas, pues, els municipis més pròxims que puguem tindre, pues, en algun moment a l'hora de cobrir i aquestes places estaran, encara que evidentment 40 places són 40 places, i esperem que siguin ben aprofitades com cal. Bé, una de les reunions que també hem tingut esta vesprada ha sigut amb l'alcalde i l'equip del govern al complet de la Font de la Figuera. Ens han traslladat el seu entusiasme i l'alegria de tot el poble per tal de fer realitat que en la comarca de la costera tinguin un centre de dia per a les seues persones majors en el poble de la Font de la Figuera. Així com l'ha traslladat també la secretària autonòmica, jo també vull ficar-ho així de manifest, que és cert que el treball incansable i infatigable dels nostres alcaldes i alcaldesses dels pobles d'interior fa possible que les seues demandes siguin una realitat, perquè ens traslladen el seu entusiasme i, a més, també la necessitat, que és una necessitat real, de que els pobles de les comarques d'interior, els pobles rurals, tinguin tots els serveis que es mereixen, de la mateixa manera que els pobles que estan a prop, per exemple, de la ciutat de València o en l'àrea metropolitana. És una necessitat real, perquè el que volem és que la gent es quede a viure als seus pobles, que no tinguin que abandonar
abandonar la seva localitat pel fet de que no es puga atendre en les condicions que es podia atendre en una altra zona més poblada, i evidentment tenim la grandíssima sort de que al capdavant dels nostres governs municipals tenim homes i dones molt valentes que tenen claríssim que les seues necessitats són les necessitats del seu poble, i així ens ho fan arribar, i des d'ací, pues, evidentment, l'enhorabona a l'Ajuntament, a l'alcalde i a l'equip de govern de la Font de la Figuera per aquest treball incansable que apropen el poble a qualsevol lloc, perquè evidentment mai tenen cap problema en acudir a una i a mil reunions per tal de fer les demandes que la seva població els feia, i en aquest cas farem possible una inversió de més de 1.300.000 euros, un centre de dia per atendre als majors de la Font de la Figuera i de la comarca de la Costera.